Doncs mira, ACATS és una... Justament ara ho estàvem apuntant i així en un article que estem fent. És com una eina que hem fet entre gent que som afins, que volem tractar comunicació crítica i autogestionada, no? I aleshores no és una productora, perquè no ens podem arribar a considerar com a tal ni volem, i simplement és una eina que entre gent que fa generalment documentals ara mateix, però pot ser que més endavant hi hagi gent que faci altres coses també aquí dins, doncs ens deixem material, ens canviem contactes, ens donem suport per quan algú, jo què sé, no arriba de pressupost per al seu documental i necessita algú de nosaltres que li pugui donar una tasca, sigui en un segon càmera o muntant o qualsevol cosa, doncs també ens donem aquest suport. Bueno, una mica ve a ser el resum de tot plegat, això. Gent que ens hem unit per afinitat per treure endavant feines. I l'objectiu principal és una mica les nostres feines. Veiem que tenen recorregut dintre els moviments socials i així, i la idea és una mica intentar sortir o arribar més enllà dels moviments socials, per dir-ho d'alguna manera, perquè veiem que totes les nostres feines sí que això tenen la incidència aquí a Catalunya, generalment doncs, dins de bastants espais dels moviments socials i així, però que generalment no arriben a gaire més enllà. I aleshores ACATS, diguéssim, és compartir contactes també, compartir estratègies per arribar una mica més lluny, perquè quan tu vas a alguna productora, quan vas a un festival, quan vas a on sigui, generalment el nostre tipus de feines diuen que són massa polítiques, massa militants, i que això no ven i que això no agrada, en el sentit de que no els agrada tenir temes tan polaritzats. Sí, la selecció dels temes és individual. Vull dir, com a CATS no tenim una assemblea que decideixi els continguts. Simplement, si alguna persona vol formar part de CATS, pues, sempre que tingui contingut més o menys afí al que s'està fent, endavant. Fins ara estem tocant molt memòria històrica i moviments socials més actuals, anàlisis de lluites socials més actuals. Hi ha com les dues vessants, no? Companys i companyes que es dediquen més a memòria i a recuperació de memòria històrica, i companys i companyes que treballem més moviment actual. La finalitat una mica és tenir una incidència política sobre certs temes, i a nosaltres ens interessa molt que la nostra història, la part de, diguéssim, de lo que és els moviments socials, lluites silenciades o parts de la història que no han estat incloses de forma adequada dintre els llibres d'història, doncs que aquestes parts es tractin, diguéssim. Nosaltres, doncs això, estem fent documentals, jo que sé, per exemple, s'està fent un de Durruti, i estem fent, per exemple, de Durruti, que volem fer doncs això, una revisió sobre tot el cas i ben documentar-ho tot molt bé i així, ho està fent el company Gonza. I bueno, i estem fent coses més actuals, com podria ser la lluita d'en Pedro, que està a les portes de la prescripció si tot no et canvia. Bueno, que nosaltres, el nostre objectiu és tractar la lluita i tractar-la des del nostre punt de vista. Sempre diem que no... ho definim a vegades algun de nosaltres així, que ens agrada caure amb la trampa de l'objectivitat, no? Nosaltres, per exemple, una de les característiques també que en els nostres documentals el poder no té discurs, per dir-ho d'alguna manera. Tu quan fas un guió o el que sigui, sempre t'ensenyen, sempre et diuen has de treure les dues parts, no? La part afectada, per exemple, si hi ha un problema, la part afectada per aquest problema, i l'altra part que no, que és la que el causa, diguéssim, la part del poder, per dir-ho d'alguna manera. Doncs nosaltres el poder no té
no té cabuda dins els documentals, diguéssim. Sí, considerem que el discurs acceptat ja té cabuda als mitjans, vull dir, els mitjans són del poder, els mitjans de comunicació massiva ja reprodueixen el discurs del poder, per tant, la nostra intenció és defensar el discurs dels que no s'escolten als mitjans de comunicació massius, no? Que és el nostre discurs i el discurs de molta gent que milita al carrer, molta gent que defensa altres formes de viure, altres formes d'organitzar-se, altres formes de gestionar la vida, i per això, vull dir, els nostres documentals està molt clar que no necessitem reflectir el que pensa el poder, perquè el poder reprodueix el discurs a tot arreu i tota l'estona. O emplenar-los de mentides. Si tu vas a per exemple, com ens ha passat, no? Vull dir que jo què sé, van fer un tema ambiental, no? Clarament, tu arribes allà, tens un tema, aquest tema tu ja hi creus amb aquest tema perquè ja has investigat, ja saps tot el que hi ha darrere i tot això, encara que poden haver-hi 1000 matisos, evidentment, però tot i així tu et pots posicionar en aquest tema i aleshores el que nosaltres diem és això, no ens agrada que ens omplenar els nostres treballs de mentides, per dir-ho d'alguna manera. Doncs aquesta és nosaltres realment amb el món de la distribució hem anat de més a menys, no? Sí. I ara semblava que tornàvem a anar més, però amb el tema del coronavirus tornem a estar a menys. O sigui, nosaltres el primer docu que vam fer, en aquest cas alguns dels que estem a CATS, va ser un tema a Brasil sobre una hidroelèctrica i aquest va tenir com molta difusió a tot el món i va guanyar molts festivals i així. I això va ser 2011. I després els altres documentals que hem anat fent aquí, doncs la veritat, el que deia abans, la repercussió que hem tingut i tot això han sigut dins els moviments socials, bàsicament. Ara aquest d'en Pedro sí que estàvem començant havíem arrencat una bona campanya, havíem sortit a molts mitjans de comunicació, tant havia sortit el cas i havia sortit també el documental, i aquesta vegada sí que el volíem posar en alguna tele potser o així. El que és complicat del tema de la distribució, que fins ara, per exemple, amb Poble Rebel, per exemple, sí, va ser anant nosaltres presencialment, nosaltres o altres companyes, a molts llocs a fer presentacions, carregar DVDs amunt i avall, i la distribució era així, autònoma i autogestionada, tot depenia de nosaltres. I ara mateix el tema és que si vols fer una distribució com àmplia, diguéssim, no, has de recórrer a algú que es dediqui a fer això, no? Perquè és difícil com des de nosaltres gestionar com una distribució, potser per desconeixement o per impossibilitat o no ho sé. És una mica, hi ha de tot, els temes aquests no solen agradar gaire. Jo que sé, per exemple, ara que he parlat de Poble Rebel l'alliberem el divendres que ve, que és dia 15, el deixem en obert, per exemple, no? I el deixem en obert perquè no creiem que puguem assumir la distribució del documental d'en Pedro amb fer alguna cosa per Poble Rebel que pugui tenir més distribució que penjar-lo, o més difusió que penjar-lo a les xarxes, no? Aleshores ens trobem amb això, amb el tema aquest que dèiem, que nosaltres, per exemple, amb Poble Rebel i així vam fer 100 i pico passes per Catalunya en molt pocs mesos i tot va funcionar així. Festivals, aquí a Catalunya no li va interessar cap festival, per exemple. Tots els festivals que ens van arribar van ser o de Madrid o de Llatinoamèrica, el qual dona per pensar, saps? Que un documental fet de la història dels moviments socials de Catalunya es vegi, l'agafin a
a Llatinoamèrica o, saps? O a Madrid, i aquí ningú de cap festival ni així n'hagi volgut saber res. Però bueno, una mica Catalunya funciona així. Amb el sentit de la cultura és una màfia, el sentit de la cultura i el sentit de qui surt una mica a la línia del discurs oficial és una autèntica màfia. Només has de veure cap on han anat sistemàticament les subvencions sempre i bueno, i així et faràs una idea del tipus de cultura que tenim aquí. Però ja et dic, sí que en aquest cas, amb el d'en Pedro i així, sí que portàvem una línia pues, una mica diferent, perquè sí que havíem apostat perquè segurament es vegin en alguna televisió i així, i res, allà ara ho reprendrem aviat, suposo. Tota l'estratègia de comunicació una altra vegada, etc. Tots els projectes són financiats mitjançant microfinançament. Llavors, el que fem és engegar una campanya de comunicació en la que presentem quin és l'objectiu del treball que volem fer, el material que tenim i la informació bàsica es comença a moure per contactes, moviments socials, xarxes, i llavors s'engega una campanya de microfinançament i a dia d'avui, bàsicament, els documentals els ha finançat la gent que està interessada en el contingut que generem. No demanem subvencions, no treballem amb subvencions, no treballem amb productores que puguin tocar el material que generem, que sempre quan treballes amb una productora t'exposes a que part dels teus guions es modifiqui per crear un producte més vendible i a dia d'avui bàsicament la manera de finançar-nos és aquesta i amb molt d'esforç personal de cada persona que forma part de CATS. Al final és molta implicació de les persones que treballen en cada projecte, moltes hores i moltes ganes que es tradueixen en molta feina per aconseguir els recursos. Diguem sempre que per fer un documental, almenys a nosaltres, el que ens ha passat és que primer ens toca una feina molt llarga i molt dura i a dia d'avui hem pogut fer els documentals més o menys amb les condicions que volíem, però que hi ha una feina molt dura abans de poder fer un documental que és generar els recursos que necessitaràs. No? I que això també és un desgast, perquè dediques molta energia no a la feina en si, sinó a poder fer la feina. No? Sí, nosaltres sempre estem buscant recursos, d'alguna manera. O sigui, ens passem tot l'any buscant recursos. Encara que no hi hagi una campanya de goteo o de crowdfunding oberta, saps? Doncs nosaltres hem de fer diversos passes. Per aquests passes, també amb el merchandising o la taquilla inversa, etc., formen part dels recursos que necessitem per fer coses. O anem veient a partir dels temes que traiem i tal, busquem gent o seguim buscant col·lectius, encara que no estiguem en èpoques de crowdfunding, que els hi pugui interessar donar suport al nostre projecte, etc. O sigui que és una recerca constant. Sempre no et pots dedicar un 50% a fer el documental quan l'estàs fent, però l'altre 50% t'has de dedicar a buscar recursos. És quasi més important avui en dia perquè una feina tingui sortida una bona producció. Vull dir, una producció que s'encarrega bé del tema d'aconseguir recursos i d'una bona distribució és clau. Desgraciadament, és més clau que la feina estigui ben feta, però penso jo.
El cas d'en Pedro Álvarez comença el 1992, el 15 de desembre del 1992, quan en una discussió de tràfic un policia nacional, presumptament, assassina a Pedro Álvarez d'un tret al cap. Llavors, a partir d'aquí, se suposa que s'inicia la investigació per resoldre aquest assassinat, però la família se n'adona que per molt que ells intentin aportar coses i tot això, el cas està estancat. Vull dir, hi ha un piló de proves que apunten directament a José Manuel Segovia, que és el policia que va disparar, però les proves que l'apunten no es consideren concloents. No es considera concloent una prova de reconeixement, perquè en Pedro anava acompanyat de la que era la seva xicota en aquell moment. Llavors, roda de reconeixement no es considera concloent, no es considera concloent que els testimonis del cotxe i dels testimonis de l'assassinat van reconèixer la marca del cotxe, el color del cotxe, 2 números de la matrícula del cotxe. Tampoc es considera concloent. No es considera concloent que aquest home mentís en la seva coartada. Llavors el cas fa alguns passos, avança alguns passos i llavors detenen aquest home, està un parell de dies detingut, però llavors queda aquí. L'alliberen per falta de proves concloents i llavors a nivell judicial, diguéssim, el cas queda com arxivat. Durant molts anys la família intenta aportar noves proves per tal que el cas es reobri, però fins a dia d'avui això no ha passat. Llavors, la família d'en Pedro, en Juanjo Álvarez és el seu pare, la seva mare, la Carmen Peso, es mobilitzen molt a nivell de carrer per denunciar el cas, per denunciar que no s'està investigant, per denunciar que no s'està fent justícia, i llavors s'aglutinen amb una plataforma que es diu la plataforma Pedro Álvarez, amb gent que els dona suport amb aquesta denúncia i amb la visibilització del cas i treballen any rere any durant 28 anys per denunciar que aquest cas no s'ha fet justícia i que a dia d'avui no s'ha arribat ni a fer un judici. Llavors, són persones que estan molt presents als moviments socials, sobretot de Barcelona i àrea metropolitana, no? Sí. Estan molt presents perquè són gent que no només visibilitza el seu cas, sinó que s'implica en totes les lluites que consideren que són afins a la seva. No només lluites contra abusos de poder, que són molt importants en aquest camp perquè treballen molt en la línia de denunciar abusos de poder, sobretot de cossos policials, però ara últimament també molt a presons, maltractats a presons i temes així, sinó que defensen i estan a totes les reivindicacions que poden, defensant, saps, no només el seu cas i visibilitzant el seu cas, sinó implicant-se en les lluites de la gent. Llavors això ha fet que tinguin molt suport, que molta gent els hi reconegui aquesta presència, aquesta perseverança, i llavors tenen molt suport de moltes generacions diferents, de diverses generacions diferents d'activistes i de gent que ha militat als moviments socials. Sí, i nosaltres, quan vam fer Poble Rebel, que tractava la història dels moviments socials de Catalunya des del 73 fins a l'actualitat, vam conèixer així el cas més en profunditat. La majoria són de Girona i coneixíem així una mica, però clar, no havíem viscut la lluita des de tan a prop com la majoria de gent de Barcelona i el Baix Llobregat i així. I aleshores vam decidir fer un documental sencer, no incloure'n ni dintre de Poble Rebel. Aleshores aquest documental vam anar a presentar-lo a Juanjo, el pare, ens va dir que el anéssim a presentar a l'assemblea. El vam anar a presentar a l'assemblea perquè amb el cas d'en Pedro tot es fa per assemblea, i aleshores el vam presentar a l'assemblea i allà ens van dir que volien que els aniria bé
També estic... El coronavirus ens ha agafat i... No. I van dir que l'ideal seria que el traiéssim a principis de 2020 perquè el cas prescrivia el 28 de setembre del 2020. Aleshores, doncs això, vam concebre en tot moment el cas entre una producció, diguéssim, de CATS, en col·laboració amb la plataforma Pedro Álvarez, i això, i la idea doncs, era, com va ser, que fos una eina de lluita contra la prescripció, no? Una eina de lluita més. No? Tenim al camp la lluita de carrer, que la porta la plataforma Superbé des de fa 28 anys. El tenim en Benet Salelles, que va agafar el cas fa poc i també li ha donat un impuls a la vida judicial també bastant important, que està treballant molt i molt bé. I aleshores teníem des del camp de la comunicació el documental com a eina per tractar de lluitar també des d'aquest àmbit contra aquesta prescripció. I res, vam començar presentant el documental, el vam presentar el 6 de març a l'Auditori Barrades. Teníem una capacitat per 256 persones. Ja veient durant la setmana que potser vindria una mica més de gent, vam preparar una sala de dalt i ens vam guardar una pantalla per l'exterior i al final van acabar vinguent 600 persones. O sigui que l'interès que va presentar el cas i tot va ser com força alt. I també a nivell de mitjans de comunicació i això havia sortit moltíssim setmanes enrere ja i res, doncs vam arribar que teníem un moment bastant important diguéssim d'exposició del cas als medis i de projecció del documental. La setmana següent va passar van decretar l'estat d'alarma i es van suspendre, jo crec que teníem ja programats, em sembla que eren 40 passes, d'aquí al juny, i d'aquí al juliol teníem unes 100 projeccions programades. I es van tenir que suspendre i ara s'haurà de fer una estratègia per tornar-ho a reactivar tot. Ara estem pensant noves fórmules i a veure com aconseguim tornar a tenir diguéssim, no és fàcil aconseguir que un cas i que estigui als mitjans així tal i com va estar el cas d'en Pedro i tornar-ho a fer comportarà no començar a zero perquè ja tenim un punt de partida, però sí estar forces setmanes treballant. Estàvem en un moment que parlàvem més o menys abans, que a nivell de confluència s'havia lligat superbé, no només per la nostra feina, sinó a vegades perquè les coses van així, no? Sí. El carrer, que sempre ha tingut aquest nivell d'implicació amb la denúncia del cas d'en Pedro, a nivell judicial, perquè s'estava reactivant el cas i... Vull dir, en Benet Salelles és un advocat que també és mediàtic, llavors també això implicava que la seva presència als medis donés més facilitat perquè el cas s'exposés als medis i que l'estratègia de comunicació que es feia des de CATS i des del documental també treballés en una altra línia, no? I les tres línies estaven anant molt bé en un moment en què, vull dir, treballaven les tres línies juntes i tots estava donant com magníficament bé coses que normalment no tenen per què passar, no? Que de cop i volta tot sigui com fàcil i meravellós i la gent vulgui veure el documental, estigui als mitjans de comunicació massius, que això ja és difícil, que es doni veu a certes lluites i a certes reivindicacions, i que a nivell judicial, a nivell judicial no depèn tant de nosaltres, però que també s'estava treballant en aquesta línia, no? I de cop i volta ha sigut un tall en sec de les tres coses. O sigui, s'ha desertificat el carrer, l'estratègia de comunicació, que és anar a
no? A posar el documental allà al màxim de lloc on puguem, no? Fer-lo arribar al màxim de llocs on puguem, no? La implicació de molts col·lectius i molta gent que volia no? Posar el documental perquè la gent el veiés, això també tallat en sec, i a nivell judicial també perquè no està funcionant aquest tema. No? Llavors, que puguem tornar a aconseguir aquesta confluència després de molt de temps, perquè clar, vull dir, són uns quants mesos que estem parats i els que vindran segurament, perquè els estius tampoc no sol ser la millor època per fer aquestes coses. Llavors, seran molts mesos, quan acabi tot aquest estat d'alarma haurem de plantejar com tornem a reactivar-lo de forma física, no? Diguéssim, de forma real. El que sí que és veritat que ara s'està fent un treball des de xarxes que, té la incidència que té, perquè igual que s'està fent des de CATS, molta gent ho està fent, llavors s'està generant molt contingut a nivell de xarxes i la gent tampoc dona l'abast per... I clar, ara estem en un moment també que no sé com serà, perquè cada setmana canvia una mica la cosa i evoluciona, no? Però ara resulta un moment que és que res que no sigui el tema del coronavirus i tots els temes derivats té cap mena d'espai en els llocs, en els mitjans de comunicació i a les xarxes. Aleshores, lluitar també contra això, no sé si la gent ja s'està començant a afartar una mica de la línia aquesta de contingut tan marcada i tan abusiva que hi està havent sobre aquest tema, i potser aleshores es tornen a plantejar nous continguts que fins ara han sigut importants i que ho són i que jo crec que s'han de recuperar, perquè no es pot tampoc... Hi ha moltes coses que han quedat aturats, molts temes que han quedat aturats, que estaven en l'ordre del dia i que de cop i volta han passat al més absolut oblit, perquè només es parla del tema del coronavirus i derivats. Tots els temes judicials han quedat aturats. Per tant, el cas, o sigui, si ara ha estat aturat 2 mesos, la prescripció, en principi, no? S'allargarà 2 mesos més. Perquè es contempla que tu en aquests 2 mesos podries haver estat fent treball judicial, no? Podries haver estat presentant coses, podries haver estat fent reclamacions, recursos, o el que sigui, llavors no tens la possibilitat de fer-ho, per tant, a partir del 28, no? S'allargaria 2 mesos més. Ens aniríem a finals de novembre. Finals de novembre. Sí. Ara mateix, en aquesta situació. Però cal tenir en compte que el cas està a l'Audiència Provincial, diguéssim. L'últim, degut segurament a tot això, en Salelles, les al·legacions que va presentar, una mica el rebombori també mediàtic que hi va haver i tot, es van finalment, després de no sé quants anys, es van pronunciar els jutjats d'Hospitalet per dir a instàncies de la Fiscalia que el cas estava prescrit ja. I aleshores deixar una petita porta oberta per si la policia volia investigar alguna cosa, la Policia Nacional, el mateix cos al qual pertanyia el senyor Segovia, que és el que sempre ha anat investigant tot això, no? Per si aquest cos policial volia seguir investigant alguna cosa sobre el cas, però deia que estava prescrit. Això en Benet crec que l'últim dia abans que es decretés l'estat d'alarma va poder introduir una apel·lació i allà ens trobem, en què estem a l'Audiència Provincial. Si l'Audiència Provincial diu el mateix que el jutjat d'Hospitalet, tenir ja el Tribunal Suprem, el Constitucional, i tenim aquestes vies encara, i en cas que alguna d'aquestes vies donés positiu i digués no, el cas no està prescrit, doncs aleshores el marcador tornaria a estar a finals de novembre. Si totes aquestes vies ens diuen que està prescrit, aleshores simplement quedaria pensar
en anar a Europa i que es doni alguna mena de resposta des d'allà simbòlica. Que tot i que no podem estar al carrer, que és el que més ens agrada, se'ns dona bé i és el que fem normalment, no? Que estem treballant amb altres coses, estem treballant en projectes nous, fins que no puguem tornar a sortir al carrer per defensar els projectes que ja hem fet i que han d'estar al carrer. I que el que és important, suposo, extreure de tota aquesta moguda, no? És que els carrers són més importants que mai. Que, sobretot quan no hi estem, no? És quan ens n'adonem que són molt més necessaris que mai i que intentarem sobretot lluitar perquè aquest peron que hi ha hagut no representi que els carrers es buidin, no? Que la gent ha de tenir molt present, no? Que al final les lluites són als carrers i que ara no hi podem estar, però que no vol dir que no hi puguem tornar a estar quan tot això acabi. I que tot i que pot ser una estratègia plantejada des de dalt, no? I un bon moment per transmetre el missatge que el carrer és perillós, no? Que el carrer contamina, que el carrer, no? És víric i que el carrer és perjudicial, doncs assenyalar molt la idea contrària de que quan sortim d'aquesta hem d'estar al carrer més que mai, perquè això ens ha demostrat que les xarxes existeixen, que la gent es coordina, que la gent s'organitza i que al final les bases són les úniques que ens salven, no? Que l'autoorganització de la gent és l'única manera de fer les coses. I que els carrers estan buits però les cases estan plenes i al final quan puguem tornar a sortir al carrer, no? Tornarem a reivindicar les mateixes coses que abans. Sí, jo crec que tot això vindrà acompanyat, tot el que està passant ara, d'una retallada de llibertats molt bèsties, com ha passat quan va sortir l'11S, sense anar més lluny, la quantitat de llibertats que es van perdre, etc ha sigut brutal, que encara arriba als nostres dies. Tot això anirà acompanyat d'una llibertat de superbèstia que ja estem patint, amb mobilitzacions que s'estan prohibint, que no tenen per què prohibir-se, com mobilitzacions com per l'1 de maig, etc, que ja estan que han sigut reprimits des de les institucions, que ja no es donen permís per manifestar-se, etc. Aleshores jo crec que això vindrà també acompanyat d'un esclat social, provocat també pel tema. Si tu analitzes a través de moltes vegades moments econòmics complicats, sempre donen lloc a conflicte, a esclats socials, i que dintre de tot això hem d'estar preparades i preparats tots per donar resposta a tot plegat, no? Aquesta retallada de llibertats que a dia d'avui estem tinguent, que és superbèstia. Ja s'està parlant del control de telèfons, etc. Amb una normalitat que espanta. Hem d'intentar no assimilar aquest discurs que ens ve des del poder, com de normalitat, nova normalitat, etc. I recuperar els nostres espais el abans possible, perquè el més probable és que de tot això en sortim més reprimits, i evidentment amb una forta bretxa social que hem d'estar preparats per treballar per el que se'ns dona bé, el tema de fer xarxa, suport mutu, etc. I res, nosaltres el divendres que ve, que no sé, el divendres 15, no sé si ho haureu passat ja o així, però deixem en obert el documental Poble Rebel, per qui el vulgui veure o així, i res, quedarà allà a la disposició de qui ho vulgui veure. Però un fort salut a tothom i moltes gràcies per l'entrevista.